Vale, doncs poc abans de les 7 de la matinada han arribat els Mossos a procedir amb l'ordre de desallotjament. Jo estava a la part del CSO, la situació legal era que hi havia dos processos legals diferents, un per la vivenda i un altre per el CSO. Llavors el CSO els hem aturat, els han fet fora, hem parlat amb la comissió judicial i han comprovat que no hi havia ordre per aquell espai, llavors no se n'han anat d'aquest espai i han continuat amb el desallotjament de la vivenda. S'ha resistit durant un total de 7 hores, les companyes que estaven a dalt han resistit durant 5, exactament, fins que han entrat a dalt 5 hores de resistència i bé, i després doncs això, la vivenda ha quedat desallotjada i el CSO doncs es manté, està obert, la porta ha estat completament destrossada i això, hi ha hagut concentració a fora durant tot el matí i la veritat és que molt agraïdes per la solidaritat que se'ns ha brindat i amb sentiments encontrats, no?, i una mica confoses, per una banda contentes de mantenir el CSO i d'haver guanyat aquesta part, no?, és una victòria important, però l'altra és que la vivenda ha estat desallotjada. I bé, i ara ens estem aquí manifestant per donar resposta als desallotjaments.